A mi em va fascinar des de la primera lectura una imatge que em va sorprendre, curiosament, i m'estranyo a mi mateix de dir, em sorprenc d'això, sent un bon lector, sent un lector de l'obra poètica del Narcís. I és la identificació de poeta i dolor. Moltes vegades a la nostra societat diem el poeta és algú que treballa des del plaer, des de la felicitat, des de la construcció àurica de la bellesa del llenguatge. I en canvi en l'obra del Narcís, i molt especialment en l'obra de les Oliveres, la identificació de poeta és, jo vaig ser marcat per l'estigma de la lletra. Lletra, estigma, i construir pensament és un procés de via crucis, és un procés de dolor, és un procés de depuració per anar cap al sacrifici. Per tant, el poeta no és algú que s'exposa a dir aplaudiu-me, és algú que està disposat a donar el millor de si per al sacrifici, per la construcció d'un pensament d'identificació col·lectiva. A mi això em sembla extraordinari i penso que t'ho hem d'agrair molt, Narcís. Sí. Això m'agrada que ho diguis perquè ho tinc en compte, perquè sempre passa que a les rodes de premsa, quan hi ha aclariments de conceptes que serveixen per la feina de l'assaig, no?